L'imbècil del dia. A Malàisia, un home encén el dipòsit de benzina del seu cotxe per així encendre la seva cigarreta. Ni el cotxe ni ell els passa res, però no per això deixa de ser un imbècil. Perquè el que estàvem esperant aquí... Home, és que explotés el cotxe. És l'explosió. O sigui... No, no, a més el tio va molt sobrat. Sí, va molt sobrat. Una mica Neymar, eh? No, és l'encenador més gran que he vist a la meva vida. És un Neymar d'estar segona. És un Neymar quillo. Encallat dins d'un senyal de trànsit. Un jove vol fer una broma i es col·loca dins d'un senyal de trànsit. El problema és que es queda encallat i no pot sortir d'allà fins que arriba la policia. I probablement l'hauran multat per fer l'imbècil, a més a més. A part de quedar-te encallat. Em moro de la claustrofòbia. No pot sortir. Això de venir els bombers i obrir i prendre el senyal, eh? Caiguda d'esquenes. Un jove fa servir unes taules com a tobogant per llançar-se a l'aigua. Un d'ells prova de fer-ho d'esquenes i acaba topant contra el terra. Aquest fa bona pinta, ella. Home, també tenia tots els números. Aquest. Ah, ja, ah. Calvo i cluido. Tothom, hi ha molta gent amb tendència a ensenyar el punt. Sí, perquè els agrada, eh? Sí, sí, no... Vigilant de platja imbècil. Un vigilant de la platja corre per salvar de perill una persona. El vigilant perd una bona estona posant-se les sabatilles per nedar. Un cop ho aconsegueix, es posa a nedar. Però al cap de pocs segons veiem que no calia, l'aigua no cobreix. I va més ràpid caminant. Al final, l'acció que fa el vigilant és fer servir el seu xiulet, la qual cosa ens dona a entendre que potser no feia ni falta que entrés a l'aigua. Bravo, bravo, bravo! Esperem que ningú... Perdona, aquest és superimbècil. És superimbècil. És superimbècil. El tio no es pot girar perquè és que no pot girar-se. No, de vergonya, alienades, és que li arriba pel turmell. Però entra en el agua tomándose su tiempo, también. Però això és un pam d'aigua. Que dic jo que si hauries de ser, si ets socorrista d'allà, t'hauries d'haver tirat a l'aigua prèviament i saber quina alçada té la sorra. I que la persona mor, no, ja, ens ha arribat. La persona, si realment tenia un problema, ha mort una estona. Ha mort, ha mort. I ja no ens passi res. És que el tio, si capaç de girar-se, està tan humiliat. No cal que posem més, és aquesta. Ara no sé on li han donat el títol de vigilant de la platja. De moment, qui guanya? Socorrista. Si voleu votar per un altre, teniu aquestes opcions ja a la nostra aplicació. Podeu votar ara mateix per fer la repesca. Recordeu que aquest divendres ja comença la finalíssima de les lapidàries des del mes de setembre. Participen totes les guanyadores. Setembre, octubre, novembre, fins al mes de juny. Pot passar que la gent voti al socorrista? Sí, home, si estan d'acord amb la votació i no volen repescar res, poden. Passarà. Passarà. Poden.